Xbox. Nois, avui és un dia especial per dues coses. Primera, perquè en John li han donat permís al reformatori. Què mires? I segona, perquè avui torna a la nostra escola l'String, el cantautor d'una sola corda. Un fort aplaudiment per ell. Gràcies, moltes gràcies, nois. Sí, sisplí, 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 m'agradaria que agafessis la corda i et pengessis. Que simpàtica la nena, demana-li perdó. No, no s'amoïni, són nens. Digues, maca, quina cançó t'agradaria que toqués avui? Vés a cagar la via. Aquesta no me la sé, però et cantaré una de les meves millors cançons. Llibertat per al Tibet. Caram, el Tibet. Sona divertit, això, oi que sí, nois? Algú de vosaltres sap on és el Tibet? Un aplaudiment per l'String! Llibertat per al Tibet, llibertat per al Tibet. El van veir la Xina, jo això ho he vist al cine. Són pel·lícules llargues amb històries de pena. Els xinesos són dolents i els tibetans són uns nenes. Perquè si fossin més violents, no els haurien envaït tan fàcilment. Ai, pobret Dalai Lama, patint sempre xenofòbia, segur que amb aquella calva mai no trobarà una nòvia. Vinga, nois, aquestes mans amunt. Ah, alegria, va! Llibertat per al Tibet, llibertat per al Tibet. Déu del cel, String! Qui hi ha sigut? Molt bé, fins que no surti l'autor d'aquest disbarat, ningú sortirà de classe, entesos? Algú té cap pista? Senyor! Digues, John, qui ho ha fet? No, no ho sé.